Doncs tornem a ser a l'Ela Can Joc per encetar l'espai de l'entrevista. Aquesta setmana dedicada a un dels clubs de la ciutat que millor treballa al bàsquet formatiu femení. Estem parlant del Joventut L'Hospitalet, que no només dedica molts esforços a la base, sinó que, a més, l'equip sènior disputa la màxima categoria catalana amb bona part de les jugadores de la casa. Xavier Colom, president del Club Esportiu Joventut L'Hospitalet, i Miguel Dieste, director tècnic, benvinguts al programa. Bona tarda. Bona tarda. Doncs volia començar parlant de l'equip sènior femení, que acaba la temporada a Copa Catalunya, podem dir de manera més que notable. Va arrencar la fase prèvia de manera excel·lent. Crec recordar que van ser 6 victòries consecutives i al final va acabar en tercer lloc, que està molt bé, classificant-se per la fase final i només a una victòria d'equips com el Mataró i el Viladecans, que al final han acabat ascendint. Però en aquesta fase prèvia, aquesta primera fase, l'equip va rendir a un nivell excel·lent. Sí, bueno, nosaltres l'objectiu quan ens programàvem a principi de temporada era mantenir la categoria. També és veritat que l'any passat van jugar al club de baix, però bueno, la primera fase que van fer va ser molt bona. Van començar molt fortes, van guanyar Viladecans a casa, Mataró, UE Mataró a casa del UE Mataró, i això va ser una embranzida molt gran. Això va donar ales per disputar la següent fase, que és la que s'ha acabat ara fa un parell de setmanes. No s'ha pogut assolir l'ascens a categoria nacional, però també, déu-n'hi-do, la bona imatge competitiva que han donat l'equip que dirigeix Ivan Faure. Bueno, l'objectiu de nosaltres era competir tots els partits que poguessin al màxim. Jo crec que s'ha aconseguit, l'únic que falta una jornada ens ha quedat sense opcions de jugar la final a 4, que no és l'objectiu principal, però quan et fiques a lluitar, doncs vols intentar-ho, no? Ho he intentat, no ho hem pogut ser, però estem molt contents. Ha sigut una temporada molt bona i ha sigut la millor temporada de tota la història del club. Suposo que és un orgull el fet de que crec que fins a 9 de les 11 jugadores que conformen l'equip sènior són fetes, formades a la casa. Això és un valor afegit molt important pel club. Jo crec que és la part principal. La part principal del club és intentar la majoria de les jugadores que puguin jugar al sènior de la base, primer perquè té una arrel important a nivell de club, a nivell de ciutat, i després, a lo millor, l'extra dona aquesta situació, no? Està competint sempre amb elles mateixes i competint sempre amb el mateix club. Per nosaltres és un orgull tindre aquesta quantitat de jugadores al sènior, òbviament. Imagino que per la temporada vinent la tònica, l'objectiu serà el mateix, competir per intentar doncs, ascendir a nacional i a més fer-ho amb aquesta plantilla formada per jugadors de la base, oi? Això no canviarà. No canviarà. O sigui, nosaltres és intentar la màxima quantitat de jugadores possibles que estiguin jugant al sènior, de les que estan jugant ara. Estem començant a parlar perquè fa 2 setmanes van acabar la competició i l'objectiu és competir sempre al màxim nivell que puguin. Pujar pot ser un objectiu, és molt difícil. Totes de les 4 plantilles, 3 són, no diré professionals, però són semiprofessionals ja. I això és un tema que és bastant pliegut. Doncs ara que estem parlant de la base, president Xavier Colom, suposo que és també un orgull el fet de que l'equip sènior estigui conformat per l'àmplia majoria de jugadores de la base, però com es fa això? Quin és el secret per aconseguir doncs, agafar nenes des de ben petites i formar-les fins a tenir la categoria suficient, el nivell suficient per poder competir a Copa Catalunya? Pues lo més important de tot és tindre un bon personal d'entrenadors que ensenyin bé a les noies des de baix. Tindre una quantitat important, aquest any han tingut 4 minis, i un premini i l'escola de base, i llavors, clar, pues, això fa que tens un ampli ventall en el qual pots anar traient. I després també, la veritat, també mirem d'altres llocs, a veure si també pot integrar-se sempre algunes jugadores. Però, indiscutiblement, el treball més important és que tindre un bon personal, un bon entrenador, per poder portar els equips i ensenyar-los com el bàsquet, jugar a bàsquet. Si saben jugar i aprenen a jugar a bàsquet, tot després surt de ple, de més. No hi ha un altre secret. I jo, nosaltres, el que procurem sempre que tindre aquí doncs, els millors entrenadors que puguem contractar. Això també, clar, sempre té els límits de la qüestió econòmica, del que demanin aquestes coses i així, i potser no sempre aconsegueixes el 100%, però s'intenta. I de l'avui jo estic molt satisfet
no solament del treball que fan les jugadores totes lluitant pel club, per les colors, per tot, per tot allò, per elles mateixes inclús, i entrenant sense fallar ni un dia rere un altre, plogui, nevi o el que sigui, que venen allà al poliesportiu, a pesar de les dificultats que tenim nosaltres allà perquè els pares les portin amb els cotxes perquè no hi ha lloc per aparcar per ni una banda, i bueno, pues, i això és una cosa d'agrair-li als pares, primer de tot, que et venen allà, això ja és importantíssim, i després les nenes, pel sacrifici que tenen, de dia rere dia, i amb estudiar, que després m'emporto l'enorme sorpresa que moltes d'aquestes noies, però no dic quasi al 100%, treuen notes excel·lents en els seus col·legis. Per tant, això és per mi un... A mi m'honora molt. Sobre això precisament et volia comentar, perquè em parles de la bona feina que fan els entrenadors, però també ha d'haver-hi alguna coseta més, perquè agafar unes nenes amb 6, 7, 8 anys i acabar tota la seva carrera esportiva en el club, també ha d'haver-hi alguna cosa més. Suposo que hi ha un ambient molt familiar, no? També una educació en valors, que no és només entrenadors i la bona feina que fan, sinó també aquest bon ambient que respira sempre dins del club, oi? Aquest bon ambient és el que nosaltres intentem sempre que regni en el club. És el que nosaltres intentem sempre. Intentem sempre que hi hagi aquest bon ambient, que hi hagi bon ambient entre els pares, que hi hagi bon ambient entre les nenes, que hi hagi bon ambient entre tots. I així, d'aquesta manera aconseguim aquest bon ambient i que després, sobretot, la cultura esportiva, les bones maneres, aquestes coses així. I és el que intentem inculcar, sempre. I això és el que compleixen tots els entrenadors que estan portats per aquest home tan esplèndid que tenim aquí al costat, que ho fa encantat i a més, i que, bueno, que és una cosa extraordinària. Perquè, aprofitant que ho tinc aquí els dos, el club esportiu Joventut L'Hospitalet no és només un club de bàsquet, tot i que la majoria de notícies que sorgeixen sí que estan relacionades amb el bàsquet, sí, però hi ha més seccions, oi? Sí, hi ha la de futbol sala, la de karate, la de dansa moderna, la de frontenis i kids. I ja li he dit dansa moderna. El 4 més el que jo he dit, 5, sí, 5 és el frontenis i patinatge a velocitat, que m'oblidava del patinatge a velocitat. O sigui que em sembla molt que... En total som en el club 450 alrededor, o més o menys, 450 esportistes que fan tot aquest tipus de mobilitat. Aquest any han tingut l'explosió de la dansa moderna, que per cert, el dia 9 de juny farem una exhibició de dansa moderna a l'Aula de Cultura de Bellvitge, a partir de les 11 del matí, si no m'equivoco, en què les 60 noies aproximadament que tenim, 60, 70 o 50, les que ens vinguin del club, perquè és una forma que poden participar en aquest d'allò, totes les nostres noies que vulguin, i les farem allà amb els pares i tot això, i hem reservat uns horaris allà a l'Aula de Cultura de Bellvitge perquè puguin fer una exhibició del que han fet i han après durant aquesta temporada. Per exemple, això ho he dit amb dansa moderna, però també hi ha el patinatge, també hi ha el karate, al qual tenim 15 nanos karateques que no tinc 15 nanos perquè no hi caben més en el local. I tot això, Miguel Dieste, 450 esportistes, tantes seccions diverses com hem escoltat, tot allò posat en el poliesportiu de les Planes, com s'organitza tot això? Això, més que no, jo, ho tinc a vindre una altra persona a parlar, no? Però és molt complicat. O sigui, és veritat, és una instal·lació de fa 40 anys, molt antiga, i bueno, tenim que fer allà doncs, mans i mànigues per poder quadrar tot. No? O sigui, hi ha moltes de les seccions que ho fan fora de la instal·lació, fora de la pista poliesportiva, però és que és complicat perquè no tenim puesto veritablement per fer-ho. A veure si l'Ajuntament fa un esforç i més que remodelar la instal·lació, el que té que fer és fer una instal·lació pràcticament nova. I el que no fallarà tampoc aquest estiu per part vostra és el campus, que cada estiu ho celebreu, no? Ho organitzeu. Sí. Sí, el campus d'estiu. Sí, nosaltres fem cada... Em sembla que és la quarta edició que fem de campus. És un campus que està obert a tothom,
que fan 5 setmanes, que ens sembla que és del 27 de juny o del 26 de juny fins al 27 de juliol. I bueno, són 5 setmanes que fan excursions i fan activitats allà dintre, o sigui, és un campus que està molt bé, molt bé, i després està obert a tota la ciutat, òbviament. Abans, però, de que arribi les dates més estiuenques, més de vacances escolars, que comporta la celebració d'aquests campus, tindrem el dissabte 16 de juny la festa de cloenda del club, on sí, jugadores, esportistes del club, els pares, mares, tothom, us reuniu per fer aquesta gran festa a sopar, on hi ha lliurament de premis i on president Xavier Colom, tinc entès que cada any doncs sorprens els assistents disfressats d'algun personatge. L'any passat va ser de Darth Vader, si no m'equivoco. Sí. No sé aquest any què podrem trobar. Bueno, pues no t'ho penso dir, eh? No m'ho diràs? Si voleu veure, tindreu que vindre allà a veure-ho. Estic preparant-ho. És un autèntic secret? És un autèntic secret. No tinc gana que ho sàpigui ningú, que sigui una sorpresa, de totes maneres. Jo, la veritat, estic content que hagi impactat tant això del Darth Vader de l'any passat. Va ser una idea que vaig tindre. I ha tingut molt èxit i ha sigut molta acceptació, el qual penso continuar fent alguna cosa. I millorar això del Darth Vader de l'any passat serà realment pues, fort, serà difícil. Però em sembla molt que ja, a les idees que tinc jo, em sembla que ja estan bastant clares i em dóna la impressió que s'emportarà molta gent una sorpresa i encara ho passarà molt bé. Doncs amb aquesta incògnita per la festa cloenda del 16 de juny, nosaltres ho deixem aquí. Miguel Dieste, director tècnic, i Xavier Colom, president del Club Esportiu Joventut L'Hospitalet, moltes gràcies per haver vingut al programa. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs fins aquí a l'Elec en Joc d'avui dilluns, 7 de maig, un programa que, com cada dilluns, ha tirat endavant amb la feina dels nostres col·laboradors i l'equip tècnic dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet. Si us heu perdut alguna part del programa, el podeu tornar a mirar a la nostra pàgina web, elecdigital.cat, i també podeu votar per l'MVP al Twitter del programa. Dilluns vinent tornarem a ser aquí amb tota la informació esportiva de la ciutat. No hi falteu i que tingueu una molt bona setmana.